totes i tots benvinguts. Un altre diumenge, aquí amb la Cíntia i una nova dona catalana de la qual parlarem. Quina dona és? Sí, Neus. Avui tenim a l'Elisenda de Montcada. Et sentim, Cíntia. 1292, Pedralbes, Barcelona. 1364, Reina d'Aragó i Comtessa de Barcelona. Tercera dona de Jaume II, el Just. Elisenda, senyora de la baronia d'Aitona, era filla del senescal Pere de Montcada, procedent d'un important llinatge català documentat des del segle XI. Alguns dels parents d'Elisenda de Montcada gaudien de gran ascendent en la cort. Cas del seu germà Alfonso, majordom de l'infant Jaume. La tercera dona del rei Jaume II ha gaudit de gran predicament en l'historiografia catalana i no en va, és també coneguda com la reina catalana. Senyora de les viles de Serós i Manquinensa, el seu matrimoni amb el rei Jaume II d'Aragó es planteja en un moment en què el monarca, després de dos casaments, l'últim fracassat amb Maria de Lusignan, necessitava un matrimoni sense raons d'estar buscant simplement companyia i afecte, cosa que va trobar. El matrimoni es va celebrar en l'intimitat i en la Catedral de Tarragona el dia de Nadal de 1322. Elisenda, profundament catalana, va triar preferentment per a viure al Palau Real de Barcelona, per estar prop dels seus parents. També va actuar de mediadora en tensions familiars, cas de l'infant Pere, el comte de Ribagorça, i el fill de l'infant Alfons, del seu mateix nom. Però pot ser el tret més cridaner de caràcter de l'Elisenda era la seva religiositat, la seva profunda espiritualitat. En 1326, Elisenda va fundar i va dotar el monestir de monges clarisses de Pedralbes, que des de llavors van quedar vinculades a la història de Barcelona per llaços més que circumstancials. En vida de la reina, Pedralbes es va convertir en centre espiritual i també polític, perquè és tradició que al monestir acudien personatges a escoltar consells de la prudent Elisenda. Jaume II morirà en 1327. Ja vídua, Elisenda es va retirar durant 37 anys a un palau immediat al monestir en el qual va mantenir a la seva petita cort, lloc del qual s'absentava solament per a temes molt puntuals i de gran importància, cas del trasllat de les relíquies de Santa Eulàlia a la Catedral de Barcelona. A Pedralbes, s'enterraria la reina catalana, la dona que va significar un bàlsam en els últims anys de la vida del rei Jaume II. Sens dubte, una dona per a l'època de principis ferris i molt espiritual. Sí, Neus, així mateix. Adeu, fins la propera.